música i premis. Així han començat les rebaixes d'estiu a la ciutat. I és que aquest 1 de juliol ha arrencat el Barcelona Shopping Festival, una iniciativa de l'Ajuntament i Turisme de Barcelona que vol promocionar la capital catalana com a destinació de compres també en període de rebaixes. Per suposat, la gent ve a la ciutat per temes gastronòmics, per temes arquitectònics, culturals, i ara ja comença a venir també molta gent per temes de compres. Christmas Shopping, per exemple, per Nadal, està molt consolidat i ja comencem a estar amb el mapa de les ciutats on la gent decidiria venir a comprar al Nadal, i just ara comencem també per promocionar les compres en aquest període d'estiu. Durant tota la jornada, en diverses zones comercials, com el Portal de l'Àngel, Pedralbes Centre o l'Illa Diagonal, un grup d'animadors promociona el període de rebaixes i se celebren sortejos de xecs regal en directe o realitzats prèviament a través de les xarxes socials. Tenia pensat anar a les rebaixes avui, sí, però amb això ja ha sigut fantàstic perquè, mira, aprofitarem. Tot el que sigui fer una cosa diferent, divertida, que la gent li atregui, que sigui diferent, doncs no sé, em sembla molt interessant. Les rebaixes d'estiu comencen amb descomptes que poden arribar al 70%, i amb bones perspectives pels comerciants, que en els primers mesos de l'any ja han vist un canvi de conducta per part del consumidor. Es preveu que les vendes creixin per primera vegada en els darrers 6 anys entre un 2 i un 4%.